Bé, doncs això és una cosa que vaig iniciar fa 13 anys, per la qual cosa aquest any és la 13a edició, i l'objectiu inicial és doncs, trobar-nos totes les associacions culturals de Vall d'Oreix i fer una cosa conjunta i, a més, que el públic hi tingui una interacció, que participi i que al final de la representació, després de la duració, tothom pugui pujar a la seva ofrena, menjar aliments, que després Càritas distribueix per les persones necessitades, que avui dia n'hi ha moltes, malauradament. Vos, Josep de Nazaret, vostra virtut Déu premia, voleu per muller Maria? Sí, mon goig, senyor, és cert. I vos, Maria, voleu Josep per vostre espòs? Sí. Bon esperit com mosses fleca davant de Déu. Aleluia, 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 aleluia. Convido a tothom que s'acosti demà, dia 29, a les 12 del matí i a les 12:45, que farem dos passes al matí, que porteu molt de menjar, coses que es guardin bé, llenties, tonyina, oli, crispis, llet, coses que puguin ser després distribuïdes amb facilitat. I a la tarda teniu l'última oportunitat a les 18:30 i a les 19:30. No falteu, us esperem, us ho passareu molt bé.